López, Cariño mío. López, López. Montblanc és de color terra, el marró de les muralles medievals, de les llambordes, de les cases velles, del rovell d'alguns poms de porta, de les esglésies romàniques i els porxos. Hi ha els esquelets marrons dels oms de la plaça. Montblanc té tons tardorencs tot l'any, però amaga en un raconet un oasi de color, la casa de l'artista, la Natàlia, la Natilles, que feia pobles de plastilina i ara pinta retrats, murals, botigues. Ella passa i arriben els colors, i ho tenyeixen tot, no solament d'art, també de vida. És inconfusible el seu festival cromàtic pedalant per la vila ducal. Tothom la coneix, la noia de la bicicleta florida, la que vesteix de tots els colors menys el negre, la que pinta els dies quan els viu. Montblanc és de color terra i té tots els colors en un racó. El trobareu perquè a baix sempre hi ha una bicicleta florida aparcada, esperant l'artista. Arribes a Montblanc en tren i puges pel carrer Riber. O hi arribes en cotxe i entres pel carrer Major. I de seguida et trobes algú conegut que et saluda. Ja sou aquí? I hi ha un 75% de possibilitats que sigui parent teu. I que a la plaça Major sàpiguen que has arribat abans que tu t'hi acostis. Les notícies volen al poble. Tothom els coneix i si rasques una mica, tots són parents. I llavors estava casada també la família d'aquell, era la Maria Lourdes, era una mestra i es va casar amb son pare d'ell. I ja me'n recordo, però també m'olvido moltes coses. Nena, tal com va, la coneix tothom. Ell és És pescador. veïna meua. Molt bé. Però mira com va, sembla un artista. És la millor.